Bones, Almogàvers. Aquí una repetició de Teamwork més Godalú. L'important d'aquest atac és que la reina no se'ns mori i per tant una de les coses que tenim que tenir en compte és que no ens disparin més de dos defenses alhora. En aquest moment estan disparant 3 defenses i la vida està baixant molt. Les senadores ara amb 2 defenses ja n'estan curant. I l'important també és aquesta arquereta que hem tirat aquí per dirigir la nostra reina cap a aquesta zona per guanyar els antiaeris. Obrim la muralla perquè la reina pugui entrar pels antiaeris i amb la poció de ràbia ens hem ajudat per destruir més ràpid els edificis dels magatzems que tenen molta vida i que si no després ens seran molt justos de temps. Aquí ens està disparant només una defensa, podem anar aguantant la reina tota sola. I aquí no surt el castell del clan, un golem, no fa gaire mal. Tot i així, tirem un inventori de ràbia perquè la reina faci més a vida per destruir-lo i si pot ser amb un mag i tot que ens ajudi perquè si no ens està acabant el temps. Ara aquí quan la reina arquera ja comença a disparar el segon antiaeri ja podem començar el nostre atac per l'altra banda. El nostre Godalú, veieu aquí, està a punt de disparar l'antiaeri i ja avancem a l'atac. Tirem els mags, els herois, per anar per la reina. I si pot ser que entrin i destrueixin alguna defensa. Comencem ja l'atac amb les naves, els globus. I per l'altra banda la reina va fent, no hi ha gaire defensa que ataqui. I ja estan fent la incursió amb els globus, estan entrant a saco. Un dels antiaeris cau, l'altre també cau, tot i que no estava disparant, però només caigut igualment. I ja queden molt poques defenses, una torre d'arqueres aquí a la part de dalt, una a la part de baix, i un Tesla, que és l'únic que dispara els seus globus, les seves laves. I ja està, 100% si el temps ens ho deixa. Han explotat les laves i aquí hi ha els lavapocs, que són els encarregats de netejar, perquè els globus són molt lents. Si tot va bé, acabarà sent un 100%. Important també que acabin de rebentar els laves, per això quan a l'hora de llançar-los s'ha de deixar que tinguin més recorregut i que facin explotar les bombes gegants. Bueno, espero que us hagi agradat.